I ara doncs anem amb el segon ponent de nivell, que avui també tenim, per parlar d'aquest decreixement, en Biel Jové. Ell és doctor en Història Econòmica Moderna per la Universitat de Barcelona, ha estat professor a la Universitat de Barcelona i director dels Serveis Territorials de Medi Ambient a Girona. Endavant, Biel. Bona tarda a tothom. Gràcies als que esteu aquí a la sala i als que esteu a casa. I gràcies a en Joan per aquesta genealogia de lo que podrien dir aquests pensadors que s'enfrontaren, de fet, amb alguna de les coses que jo explicaré avui, no? Que és, ells no, jo crec que en la majoria dels casos no eren ben bé decreixentistes, perquè la majoria penseu que l'acceleració del creixement es va produir bàsicament després de la Segona Guerra Mundial i que, per tant, les taxes de creixement econòmic, mesurades en termes econòmics, monetaris, eren relativament baixes, no? Fins pràcticament, diríem, 1940. No? I el gran canvi es produeix després de la Segona Guerra Mundial, tot i que als Estats Units ja s'havia començat a produir una mica, i comença per aquell sector menys tingut, que és l'agricultura. És a dir, si la gran revolució no s'hagués produït en el sector agrari, és a dir, el sostén de la població, la necessitat de que tothom pogués menjar, per tant, que els salaris fossin suficientment baixos perquè poguessin treballar en altres sectors, aquesta societat de l'hiperconsumisme i l'hiperconsumisme energètic que vivim avui no seria possible. Jo intentaré només explicar dues coses en unes poques diapositives. Em sap greu, Joan, afegiré una paraula més a la del decreixement, perquè la paraula de decreixement va suscitar, quan es va començar a difondre, molt de debats. I debats no tant de fons, sinó de forma, perquè la paraula, clar, era mal vista fins i tot per aquells que no tenen cap creixement. No? Jo me'n recordo que fa molts anys vaig publicar un article que em sembla que es va publicar aquí fa molts anys al butlletí del Natus, que es deia créixer menys 1 per créixer més 1. Perquè clar, el decreixement som nosaltres que l'hem de fer, però els països del sud necessiten poder créixer, perquè si no el seu nivell de vida no augmentarà, no? I per tant han de satisfer les necessitats mínimes per viure, i per tant quan parlem de decreixement vull dir, jo crec que no s'ha d'entendre un decreixement per tothom igual ni de la mateixa manera, no? Qui ha de fer l'esforç més gran precisament són les societats occidentals, capitalisme industrial occidental. No? En aquest debat va sortir una paraula nova, no? De creixement i postcreixement. Ara la major part dels economistes ecològics i de la gent en l'àmbit acadèmic parla més de postcreixement. És a dir, un cop s'hagi aturat aquest creixement, que s'aturarà, això és el que intentaré explicar, d'una manera violenta o d'una manera, diguem-ne, més suau, això és una cosa que nosaltres haurem de decidir, quina via volem fer. El decreixement vindrà o el postcreixement vindrà, vull dir, això és una cosa que intentaré explicar, no té sortida, no ens abocarà en això, i per tant la nostra elecció haurà de ser democràtica, no? Ara fa un moment parlàvem de l'èxit de Malthus a la Xina, no? Clar, l'èxit de Malthus a la Xina va ser molt gran perquè va ser imposat en l'àmbit del creixement de la població d'una manera força violenta, no? Però clar, també poden recordar que hi ha un economista, no? l'Amartya Sen, que explicava que en canvi aquest autoritarisme xinès no va ser gaire efectiu amb la gestió de les fams als anys 50 i 60. No? I en canvi a la Índia més democràtica o més parlamentària, i sobretot en determinades zones de la Índia com Bengala, la gestió democràtica i anteposar els béns comuns que decidia la gent
enfront de lo que era, en el cas de la Xina, el partit, que estava per altres seus objectius, com els soviètics en 1930 estaven per altres coses i no per el benestar de la gent, com a mínim a partir del 1929. No? Per tant, amb això vull dir que aquí també haurem de prendre una decisió. No? Per tant, nosaltres estem en una situació ara que ningú pot negar, no? Que és d'una crisi climàtica generada per un model de creixement, i ens enfrontem amb una crisi energètica generada també per aquest model de creixement. No? Per tant, vivim en uns moments d'incertesa. He participat aquests dies en alguns, més escoltant que intervenint, perquè m'acosta donar la meva opinió, perquè no la tinc clara, sobre coses que heu sentit parlar, no? Els parcs eòlics, si són dolents, si són bons, etc. No? Clar, nosaltres vivim en una situació d'urgència. Tenim un problema climàtic que no és l'únic, amb altres que jo afegiria, de desigualtats, etc. Però una urgència climàtica, i enfront d'aquesta urgència climàtica jo penso que en general els governs actuen d'una manera precipitada. I per tant, quan tu tens una urgència, el que intentes fer és intentar-la remediar de la millor manera possible, segurament, però sense pensar-hi gaire. No? Moltes vegades aquestes solucions que s'han vist a Catalunya, per exemple, el decret de les eòliques del 2019, però que alguns estan en contra, no? I altres diuen, penseu que si traiem aquest decret ens trobarem que aquest decret n'anul·la un d'anterior que és molt pitjor. Per tant, hem de saber exactament què estem fent. No? Per tant, la precipitació pot generar fins i tot també inacció. No? És a dir, a Espanya, l'urgència, la precipitació de generar una llei i una contrallei ens ha portat a una situació d'inacció, i a Catalunya no en parlem, de no fer res. I per tant ningú fa res, no? Aquesta situació. I com sortir d'aquí? No? Jo penso que per sortir d'aquí s'exigeix un ampli consens, planificació democràtica i acceptar que ens equivocarem. És a dir, ens equivocarem perquè no hi ha solucions i no hi ha una transició d'aquesta situació en què estem ara a una altra que no sabem com serà. I per tant, pel mig ens equivocarem i segurament l'únic que hem de mirar és que amb allò que ens equivoquem faci primer el menys mal possible i en segon lloc es pugui canviar. Per tant, es pugui esmenar l'error. És a dir, hi ha coses que no es poden esmenar, però hi ha errors que sí. Per tant, han de tenir aquesta cosa de prevenció davant d'aquests canvis. No? Clar, jo, molt ràpidament, la situació que tenim és aquesta. No? Tenim allò que el Turiel, no sé si heu visitat mai el seu Antonio, el seu blog de Crash Oil, no? El que diu el Turiel és cert. És veritat que és de vegades, com ho diu i com ho escriu, és una mica apocalíptic, i genera, diguem-ne, poca esperança. Te quedes desarmat. No hi ha res a fer? Bueno, jo penso que sí que hi ha coses a fer, no? Però la situació que tenim és aquesta. No? Nosaltres vivim una crisi climàtica derivada d'un paquet tecnològic que varen posar en marxa el 1750-1800. Un paquet tecnològic que, bàsicament, el que fa és viure d'un estoc fins pràcticament 1950, perquè una de les coses que la gent ha de tenir en compte és que els processos de transició són lents i sempre s'encavalguen les formes, diguem-ne, antigues i les formes noves, no? I les formes noves, en part, venen de l'antic, no? De recuperar antic i fer-li una nova lectura. No? Aquí hi ha, en l'àmbit que jo més conec, que és el de l'agroecologia o de l'agricultura, hi ha tota la tradició, no? De via campesina, de rellegir els sabers tradicionals, de recuperar-los, no com els utilitzaven fa 150 anys, sinó
amb una nova lectura, amb els mitjans que disposem, etc. No? Per tant, entre 1750 i 1850 es produeix això que tots coneixem com la revolució industrial. No? I això va ser un enginy tecnològic que primer a través de la màquina de vapor i després a través del motor de combustió, què estava fent? Estava bàsicament substituint treball humà o recursos naturals que són fluxes, és a dir, els recursos naturals, l'agricultura, no?, que és el més important, depèn de la radiació solar. Per tant, la radiació solar és un flux que cau sobre la Terra i que les plantes transformen en energia que els animals i nosaltres podem utilitzar. No? Què passa amb aquest flux d'energia? Doncs que els convertidors que tenim, o que teníem, bueno, i que tenim, de fet, perquè encara els utilitzem, que són les plantes, són el que avui diríem poc eficients. Per què són poc eficients? Perquè de cada 100 unitats que baixen de radiació solar són capaços de transformar en energia útil, que nosaltres podem utilitzar, un 2%. Clar, avui en dia les plaques solars estan una mica més enllà, estan al 20%, no? Per tant, tenim marge per aquí, no? I què passava en aquell moment? Que el treball, dirien els economistes, era escàs i per tant era car. I es tractava de substituir aquest treball a través d'una màquina, la màquina de vapor. I la màquina de vapor tenia una gran capacitat de generar esforç a través de la crema d'un combustible fòssil, que era el carbó. I per tant, se mesurava en cavalls de vapor, perquè cada cavall de vapor era l'equivalent a la força de tracció que tenia un cavall. I per tant, això volia dir 7 o 8 homes. És a dir, podia substituir la feina d'aquests homes. I per tant, què volia dir això? Que a partir de llavors es va produir un procés de fort creixement econòmic accelerat una altra vegada amb el motor de combustió interna a final del segle XIX, que va permetre obtenir gran quantitat de recursos a través de convertidors molt més eficients que la radiació solar. I per tant, això volia dir que la producció i la productivitat s'abaratia enormement, òbviament, no només com a conseqüència de les tècniques, sinó com ja varen advertir dos personatges en aquell moment, que eren Engels i Marx, Friedrich Engels i Marx, a través d'uns salaris baixos. I aquest model, amb totes les reformes que s'han produït al llarg dels segles XIX-XX, ha produït aplicat tant a la indústria, al béns de consum durables, podríem dir, tot el que portem nosaltres. La major part de coses que tenim aquí dintre són derivades de combustibles fòssils. Si ho veieu a la film, tot el que tenim aquí, gran part del que portem al vestit, les cadires, els plàstics de les cadires, etc. Petroli. Nedem amb petroli. Quin és el problema? Doncs que el petroli, el gas natural, el carbó, són estocs. I per tant, és com si nosaltres tinguéssim una llibreta d'estalvi. I nosaltres amb una llibreta d'estalvi podem fer dues coses. O viure del flux de la llibreta, és a dir, no treure més del que entra, o simplement treure més del que entra, és a dir, pouar, anar traient els recursos. Clar, la major part d'aquests recursos que disposam nosaltres de combustibles... Això és algun mòbil. Això és un mòbil. Apagueu els mòbils, sisplau. Sí. El mòbil, El senyor... Sí, això ha de ser un mòbil. Això és un mòbil, ja està, Ara no? ja està. Doncs els combustibles fòssils són això, no? Nosaltres anem pouant d'allí i, per tant, la quantitat que disposam d'aquests combustibles s'està reduint, no? Per tant, això és el primer problema, no? El segon efecte, l'efecte rebot, no? És que el que nosaltres estem fent, com diria Georges Courrogen, el primer gran economista ecològic, de fet és el pare de l'economia ecològica, el que estan fent és
com diu, si no vaig equivocat, la segona llei de la termodinàmica, nosaltres el que estem fent és agafant petroli, gas natural, d'un lloc, i com que l'energia, si sigués un físic aquí, segurament immediatament me corregiria, però a grans trets, pel que no són físics és així, agafant l'energia d'un lloc, i en segon principi de termodinàmica, primer ens diu que l'energia més o menys és constant, i el segon ens diria que l'energia només canvia d'estat, no? I després genera això que en deim entropia, que vol dir que tenim energia, tenim la mateixa energia que teníem abans, però de pitjor qualitat. Clar, quin és el problema? Que nosaltres agafem petroli, el llançam a l'atmosfera en forma de CO2 i no hem perdut energia. El problema que tenim és si haguéssim de captar, com diuen ara, aquest petroli i tornar-lo a transformar en combustibles fòssils. Necessitaríem uns quants milions d'anys per fer aquest procés, no? I pel mig alguna extinció de dinosaures, que com deia Margalef, els propers dinosaures podem ser nosaltres, no? Per tant, una mica aquesta és la situació, no? Jo perquè no... Això seria el que es diu el Dubai, no? La catàstrofe, però el que sí que m'interessa que veieu és això, no? Nosaltres hem de passar d'aquest sistema, que és un paquet tecnològic fet al segle XVIII, al segle XIX, que són combustibles fòssils, que és un estoc, que tenen una elevada densitat energètica, és a dir, això no ho trobarem més, és a dir, cada barril de petroli, cada litre de petroli, un litre de petroli és equivalent a la feina de més de 80 persones. Per tant, aquesta densitat no existeix, no? Però clar, això té un problema, que com que el que fem és transferir-lo d'un lloc a un altre, això ens ha generat unes emissions de CO2, però no només de CO2, sinó d'altres gasos d'efecte hivernacle, com és el metà, etc., que estan generant un canvi climàtic que té conseqüències greus, no? Perquè està alterant el planeta. De fet, com es diu ara, amb la revolució del capital fòssil, com diu un economista o historiador anglès, hem entrat dins una nova era que alguns anomenen antropocè, altres denominen capitalocè, en el qual per primera vegada és l'activitat humana, i això és el que ha reconegut, que està canviant el clima. El clima al planeta ha canviat sempre, no? El que passa és que mai havia canviat a la velocitat que està canviant en els darrers 50 anys. És a dir, mai. És a dir, la famosa petita edat de glaç havia suposat una variació d'entorn de 0,75 graus respecte de la mitjana. Ara estem a més d'un grau i anem correguent cap a l'1,5 que el sobrepassarem ràpidament, no? Per tant, aquest nou paquet tecnològic, a més, ens ha permès desacoblar totes les activitats econòmiques, que abans necessàriament estaven integrades per la pròpia necessitat de recuperar els productes i reincorporar-los en economia, no? Això que en deim el reciclatge. Qualsevol de vosaltres que hagi vingut de pagès, com era el meu cas, jo sempre recordo el poal que dèiem a Mallorca, no? Que teníem allà a sota a la cuina, i on hi posaven tota la matèria orgànica que anava al porc o les gallines, etc. No? Vull dir, tot es reciclava, fins i tot les fentes humanes es reciclaven, no? Al segle XIX hi havia un mercat de fentes humanes a París i a Londres, que va ser, segurament per bé, eliminat pel sistema de clavegueram de Londres o de París, no? Però aquesta idea de recuperar-ho tot, perquè com que el sistema, la gent era conscient, fins i tot els economistes, sobretot els economistes del segle XVIII, els fisiòcrates, i fins i tot el propi Adam Smith, no? De que tot depenia, com deien ells, del sòl fèrtil. Per tal de mantenir els rendiments d'aquell sistema s'havia de recuperar tot, no? Ara vivim en un sistema que per això no és necessari, simplement bombem, no? El problema és que s'està acabant amb aquestes circumstàncies. Per tant, nosaltres hem de passar a un altre, necessàriament, a un altre paquet tecnològic.
no perquè el verd estigui de moda, sinó per una necessitat, perquè els recursos dels combustibles fòssils simplement s'estan acabant. Alguns es acabaran més aviat, altres una mica més tard, però en qualsevol dels casos, amb la taxa de consum d'energia d'Europa o dels Estats Units, la resta del món no hi arribarà mai. I per tant, el decreixement o l'aturada del creixement, o com se li vulgui dir, ha de començar per Europa, perquè han de donar marge a la resta de països. I per tant, què vol dir aquest altre sistema? Aquests altres sistemes, d'alguna manera, recuperar el passat i aprendre del passat, no? Aprendre de com funcionaven els sistemes biològics naturals, a fer-los més eficients, en l'àmbit de l'economia i de l'agricultura, sobretot ecològica, no? D'utilitzar els paisatges, això que està tan de moda, mosaics, no perquè siguin macos, sinó perquè són els més eficients energèticament i el que generen més rendiments en termes de biomassa i alhora generen més biodiversitat. Això els estudis biològics ens ho diuen. Ara bé, això per l'agricultura i per l'energia té un cost territorial. És a dir, els sistemes tradicionals necessiten, precisament perquè han de captar radiació solar, espai. I per tant, han de saber que necessitarem més espai del que ara estem destinant a l'agricultura, fins i tot a la producció d'energia, perquè ara que han reduït molt l'espai de l'agricultura perquè estem utilitzant molt pesticides i plaguicides per incrementar el rendiment. Però si nosaltres volem recuperar el cicle natural dels nutrients, necessitarem més espai perquè necessitarem integrar la ramaderia en l'agricultura, etc. No? Per tant, simplement aquest és el trànsit que han de fer. No? I recullo aquí un gràfic que m'ha agradat molt d'en Carles Riba, del CEMS, d'un institut que es dedica a l'estudi de l'energia, perquè mostra d'alguna manera quines són les tres possibilitats que tenim. No? Les tres possibilitats que tenim bàsicament són una, anar al col·lapse. No? El col·lapse, que seria la primera, no fer res. Clar, n'hi ha una que jo insinuaria intermitja i que ha quallat força, i especialment jo penso que les autoritats públiques, els governs, ho veuen com a esperança, i molta de gent la veu com una esperança. Jo sóc pessimista, com era Georgescu Roegen, no? Què vull dir? Vull dir que molta de gent creu que el que podríem dir el paquet tecnològic verd o l'industrialisme verd substituirà el paquet tecnològic actual. I això no és així. No és així. El paquet tecnològic verd no té la intensitat energètica capaç de substituir la quantitat d'energia que nosaltres ara estem utilitzant. I per tant, necessàriament haurem de combinar dos elements, la reducció de l'ús de les energies fòssils amb un increment lent, perquè serà més lent, de l'oferta de tecnologies renovables. No? I al mig hi ha la gent, al nord i al sud. És a dir, jo de vegades quan sento molts amics i companys sentir de l'energia distribuïda, clar, poso a pensar, no? Això vol dir que tots viurem en un mas, només parlaré de Catalunya, 7,5 milions d'habitants, tots parlarem en un mas i ens farem la nostra energia. I això vol dir que haurem d'utilitzar molt territori, no? Perquè haurem de desplaçar una part de la població de l'àrea metropolitana, l'haurem d'incorporar immediatament als territoris de Catalunya, no? Haurem de fer molts masos a Catalunya, no? A la Catalunya vella, no? Per tant, jo penso que quan parlem d'aquestes coses, tant els que estem al moviment ecologista o estem a altres moviments, hem d'oferir
propostes i estratègies que estiguin no només ben pensades, no? Sinó que siguin integradores. Nosaltres hem de pensar que en qualsevol procés de transició hi haurà molta de gent que perdrà els llocs de feina i moltes activitats que per raons distintes, per exemple, ara penso en l'automoció. Algú pot creure que substituirem els cotxes que van en combustibles fòssils amb cotxes elèctrics a Catalunya, a Espanya, a tot el món? O que tots els xinesos o indis tindran la mateixa quantitat de cotxes que tenim nosaltres? Això és impossible. Entre altres coses perquè al final l'energia que utilitzem, tothom pensa que l'electricitat és una energia que és neta, no? Ningú veu, però clar, l'electricitat es fa amb energia solar, es fa amb eòlica, es fa amb hidràulica, es fa en gas natural, es fa en cicle combinat o en tèrmiques, no? Per tant, clar, es tracta de pensar de manera, diguem-ne, aquesta transició, no? La segona cosa que volia apuntar i que aquí ha sortit, no? Que és un element clau, és a dir, si aquesta transició serà força complexa, és urgent, i serà força complexa, necessitarem amortiguadors. És a dir, amortiguadors, coixins, matalassos, perquè ningú es quedi enrere. Ho hem vist ara en la pandèmia. És a dir, els ERTOs, qualsevol de vosaltres que sàpiga que hagi estat en contacte amb gent que treballa al sector de l'hostaleria, sap que molta de gent ha viscut un any o més amb ERTOs. I què són els ERTOs? Són subsidis. Són subsidis a la gent, per dir-ho així, perquè no pot treballar, o dit d'una altra manera, no treballi, no? També donam diners perquè la Comunitat Econòmica Europea dona diners perquè no sembrin terres, no? Perquè es mantinguin en guaret, perquè fan funcions biològiques, etc. No? Per tant, què necessitem? Necessitem aquests amortiguadors perquè aquesta transició que fem en termes tecnològics, que generarà moltes tibantors, no només a nivell mundial, sinó també a nivell social, es puguin fer amb el major consens possible. Clar, des de la meva perspectiva, modesta perspectiva, i recuperant aquí a André Gortz, però no només a ell, tota una tradició a favor de la renda bàsica universal. No perquè sigui un modus vivendi, no? Sinó perquè en un canvi tan gran com aquest serà imprescindible. I ara us poso un exemple que jo cada any, quan explico la revolució industrial als estudiants de primer d'economia, intento posar, no? Que també ha estat molt relacionat amb la renda bàsica universal, que era el sistema, les anomenades lleis de pobres, o les Poor Law angleses, o l'Spinheim System, que es posa al segle XIX. A Anglaterra, des de finals del segle XVII, hi havia un sistema de subsidis als pobres, bàsicament a la gent gran o a les dones, sobretot, que no tenien feina i no tenien pocs recursos per valdre's per si mateixos. Aquests sistemes eren en part mal vistos, sobretot a finals del segle XVIII, especialment per aquest capellà que jo no li tinc gaire simpatia, que es diu el reverend Robert Malthus. Per què? Robert Malthus veia que ell, no només ell, molts altres, que aquests sistemes d'ajuda a la gent, el que feia d'ell és que això fa que la gent procreï excessivament i els pobres procreïn massa. I per tant, si els hi traiem aquests ajuts, hauran de treballar. El resultat va ser que la revolució industrial, un dels secrets millors guardats, és que durant tot un període entre 1820 i 1850, a Gran Bretanya, els nivells de vida varen disminuir. En termes físics, és a dir, la taxa mitjana dels conscrits, la gent que era cridada a tropes, va caure. El nivell de mortalitat infantil va augmentar.
I, en part, tot això va ser conseqüència de l'eliminació d'aquest tipus de nivell de tipus, diguem-ne, de llei de pobres. És veritat que Robert Malthus i altres eren partidaris d'aquelles altres lleis de pobres que es varen posar, que són les que descriu Dickens a les seves obres de Temps difícil o David Copperfield, no? Que eren els tallers que obligaven a les dones, a les nenes i als nens a treballar. Aquí també en teníem, la beneficència de Girona feia el mateix. Per tant, això és una altra cosa. Per tant, la meva idea, i amb això acabo, és que nosaltres necessàriament haurem de seguir un procés d'aquest tipus, com diu en Carles Riba. I haurem, fins i tot amb els combustibles fòssils, haurem de ser mesurats, perquè això que dic que és molt arriscat, però jo penso que serà així. També seran una guardiola, en el sentit de que durant bastant de temps els haurem d'utilitzar per determinats usos. Ara, un exemple, no? Amb això no dic que s'hagin d'utilitzar sempre, sinó que s'hauran d'utilitzar. És a dir, per mantenir l'escalfor de les cases o dels aliments, no ens poden posar a cremar tots llenya, perquè si ens posem a cremar tots llenya, els 7,5 milions, acabarem fent el mateix efecte que estàvem fent amb el carbó. És a dir, els estirem enviant sutge i CO2 a l'atmosfera. Per tant, necessitarem tota una sèrie de substitucions, no? I per tant, haurem de fer i planificar aquestes substitucions. Jo amb això no vull ser pessimista, hi ha molta de gent, i especialment a la Unió Europea, no als dirigents, sinó a sota, els estudis que es fan, entre els quals hi ha l'Òscar Carpintero, el José Nieto i molts altres, que han estat generant models de planificació i d'escenaris per tal de transitar aquestes transicions cap a un creixement cada vegada més baix, cap a un decreixement o un postcreixement, i que han de dissenyar de manera diferencial, òbviament pel nord, on la reducció de les emissions i del creixement, de l'ús de materials especialment, haurà de ser molt més intens que no pas en el sud, si volen que els seus nivells de vida millorin. Per tant, jo amb això l'únic que vull fer és encoratjar la gent que pensi que això és ineluctable, és a dir, que anem cap aquí necessàriament per raons físiques i que es tracta de, si som conscients de que això s'ha de fer, fer-ho d'una manera planificada, democràtica, valorant les opcions i pensant que els ritmes seran diferencials, necessàriament. I per últim, dir el mateix, que això necessitarà d'amortiguadors socials, al nord i al sud. És a dir, si no generem bosses de desesperació, això ja s'està generant, vull dir, tota una sèrie de... La gent, quan va votar, per exemple, generalment no vota pensant la majoria de la gent, sobretot en els darrers 15 anys o 20 anys, no vota pensant estratègicament. No se pot permetre la majoria de la gent. I per tant, vota en l'estómac. I això, a mi em sobta que de vegades no sàpiguen llegir aquestes coses. Per què determinades barriades són capaces de votar en unes eleccions a Ciutadans, a les altres a Vots, a les altres al PSC o Comuns o la CUP o qui sigui. És veritat que en determinades zones el vot està molt... Sempre voten els mateixos, per exemple, en el cas de Catalunya, Junts per Catalunya, el que era l'antiga Convergència, o Vots, si mireu un mapa d'aquests electorals que ha fet el Job, que són molt bons, sobretot per Barcelona, de nivell de renda i intenció de vot, hi ha zones que sempre es vota el mateix. Vull dir que el vot és molt fidel, però clar, en altres zones el vot està canviant. Això mateix està passant, vosaltres coneixeu més que jo, a Llatinoamèrica. Com és possible que hi hagi aquests canvis tan enormes
en tan poc temps d'unes eleccions a unes altres, no? Clar, jo no sóc coneixedor, no? Això, el meu amic Salvador Martí sap més, no? Però quan te'ls llegeixo, clar, això fa pensar en que estem amb aquesta, diguem-ne, situació que recorda, en alguns casos no són igual, però situacions del passat, no? No sé si ho poso per acabar dues novel·les, una més pessimista i una més optimista, no? Una novel·la és M, l'home del segle, no? En Escurati, que és sobre el naixement del feixisme a Itàlia, no? M és la paraula de Mussolini, l'home del segle, i on mostra com en aquella situació, diguem-ne, de creixent degradació social, desigualtat econòmica, violència política, acaba emergint un moviment feixista, no? Autoritari, que acaba governant, no? Però també vull posar-ne una d'optimista, no? No sé si algú, segur que sí, que coneixeu Leonardo Padura, i en la seva darrera novel·la, El polvo en el viento, crec que es diu, hi ha una cosa que a mi em va passar desapercebuda i que només més tard, fent classes, em vaig donar la importància que tenia, no? Al llarg de la novel·la, que es viu en els rigorosos anys 80 i 90 per Cuba, recordeu que una de la protagonista, aquella dona que és no sé si parlo molt, que és el pal de paller de tots aquells amics, una de les idees que té és que davant la situació que es produeix després de la caiguda de la Unió Soviètica, doncs no queda més remei que recuperar els horts i el seu hort. Té una casa amb un hort i comença a sembrar papes i que serveix perquè els seus amics puguin fer el seu menjar, no? Clar, allò a Cuba va ser un moviment d'això que en dèiem aquí els horts urbans, no? O l'agricultura periurbana, que fruit de la necessitat va generar un moviment amplíssim, no només a Cuba, a l'Havana, sinó a Santiago. I per una vegada el govern castrista o autoritari de Cuba va intuir que això era important i va donar suport, de tal manera que va permetre per aquesta via que neix d'una manera informal però que després se li va donant, se'l va acompanyant per donar-li una major plasticitat perquè tingui menys traves, això es pugui al final, aquells que tinguin excedents es pugui comercialitzar, etc. Va servir perquè molts cubans poguessin menjar, no? I això no ha tornat enrere, no? Que jo penso que això és una prova d'optimisme, no? Que hi ha coses a fer, que si els moviments que hi ha per baix, segurament amb errors, amb contradiccions, però que segurament encerten en l'objectiu, acaben trobant suport institucional, i parlo en el nostre cas del canvi, el que significa el canvi del model energètic, i poder arribar a consensos amplis. Això ens permetrà que el nostre aterratge en aquest món de postcreixement sigui, diguem-ne, relativament tranquil. Serà turbulent, climàticament, socialment, però pugui ser més tranquil. I jo espero que això pugui ser així tant pel nord com pel sud. Moltes gràcies, Biel, també per aquesta magnífica exposició i per aquesta obertura d'ulls, no? Els que encara potser no els tinguem prou oberts, no? Res, només 4 punts per resumir molt ràpidament tot el que ens ha dit en Biel. Ha parlat de postcreixement, no? Convençut que aquest creixement s'ha d'aturar sí o sí, no sabem de quina manera, si de forma violenta, de forma natural, però que això ha d'anar cap aquí. També
també que estem vivint una situació d'urgència, això és evident, problema climàtic afegit a altres problemes que té la nostra societat, que hi ha voluntat que els governs saben que s'ha de fer alguna cosa i que actuen de forma precipitada, no? I també del perill que aquesta precipitació pugui generar inacció. Ha apuntat tres necessitats. Cal que hi hagi un ampli consens, una planificació que sigui democràtica i també que hem d'acceptar que ens podem equivocar perquè no hi ha solucions màgiques, no? Aprendre del passat, ens deia, fer els sistemes que eren vàlids, fer-los encara més eficients i sobretot aquest missatge de que ens caldran amortiguadors per dur a terme aquesta transició energètica. Molt resumit tot el que ella ens ha dit. Dèiem d'obrir, seria interessant obrir un petit debat al voltant d'aquestes dues brillants ponències, exposicions i del tema que ens ocupa avui, que és el decreixement. Per tant, no sé si hi ha algun valent que vulgui obrir el foc. En Pau, endavant. Jo vull fer una pregunta a tots dos, més o menys, perquè en Joan ha fet una exposició molt clara del concepte, diguem-ne, però que una de les causes que aquest concepte no decreixi, sinó que creixi, podem dir el capitalisme salvatge, no? I per altra banda, en Biel, diguem-ne, que fa una aposta clara per intentar donar respostes a aquest procés de creixement, em sembla que el que poder no s'ha parlat és de la guerra cultural que hi ha, no? Diguem-ne, quan dic la guerra cultural vull dir que pràcticament els inputs propagandístics que hi ha a la nostra societat occidental normalment tira cap aquí. Per exemple, si fem un anàlisi molt senzill, anem amb una gran superfície, ara trobarem que la majoria dels envasats estan en plàstic. Trobarem que el que es tira endavant és, per exemple, el consum ràpid, ja sigui electrodomèstic, cotxes, el que sigui, no? Vull dir que em sembla que també hem de comptar amb la guerra cultural, no? Diguem-ne així, no? És per tots dos, diguem. Sí, en realitat per això jo he insistit molt i al final encara hi he posat més accent amb aquesta necessitat, jo almenys és el que veig més urgent de descolonitzar el nostre imaginari. O sigui, des de que naixem ens cau un bombardeig continu amb la publicitat que s'hauria de limitar com a mínim i això, esclar, jo penso que en Biel ens ha fet una excel·lent exposició i ens planteja enormes interpel·lacions que jo ara mateix no hi sé donar resposta. A vegades ens podem sentir aclaparats i caure amb el pitjor que ens podria passar i és dir no hi ha res a fer. Per això jo, esclar, no soc economista, no puc entendre certes coses, però en canvi diríem, potser per la meva professió, veig que l'única solució que hi ha és canviar aquest imaginari. I, esclar, en Biel, amb els gràfics que has exposat, és l'any 2050, que és ara mateix, no estem parlant del segle XXIII, és ara mateix. Per tant, requereixen uns canvis molt grans. I això que estem fent ara, encara que sembli una mica inútil, però en canvi no ho és, perquè cada exposició, jo en surto aquí molt il·lustrat i jo he llegit bastant sobre el decreixement, però has dit coses per mi inèdites i que són molt alliçonadores, que no hi havia acudit i que ens enriquim amb les diferents aportacions. Però esclar, parlant d'aquesta manera utòpica, que ja em coneixeu, fa pocs dies ho vaig escriure. Jo, la revolució única que crec és quan hi hagi uns governs
que diguin el primer que hem de canviar són les escoles que abans se'n deia magisteri o les universitats que formen els futurs ensenyants. I aquí la gent educadora, bona educadora que hi ha en aquesta sala, els que ens escolten, em sembla que hi estaran d'acord. Perquè només és amb l'educació quan tindrem més afany per la bellesa, quan no gastarem tant o malbaratarem tant mal temps per només comprar coses, perquè sabem que hi ha uns límits. I ho fem per guanyar amb felicitat, per escoltar a l'altre. Quina felicitat més gran que ajudar amb algú, que ningú l'escolta, per exemple. No hi ha res més que puguis comprar amb diners que aquesta felicitat que podem oferir, que és també la nostra. Llavors, ja sé que això és molt ingenu, Biel, que no ens arregla el problema, jo ja ho sé, però vull creure que hi pot ajudar. Sabeu? Que la gent de bona fe en el món, que n'hi ha tanta i tanta, que comencem a espavilar-nos i a posar uns altres valors. Per això, de tots aquests reutilitzar, el reavaluar, canviar els valors, és el que pensem més ràpidament ens portarà a la zona aquesta de confort sense que hi hagi, ho has dit, hi haurà turbulències, però fem un aterratge tan suau com puguem. Hem de ser realistes, jo crec que anar amb un optimisme fàcil seria suïcida, hem de veure que el panorama és negre, però hem de tenir també confiança en la capacitat humana, perquè al llarg de tota la història ho hem vist. Ara jo estic llegint el llibre aquell de l'Arsuaga, una història de la humanitat. Jo, que sóc d'història, m'agrada fer aquest repàs de la humanitat perquè te'n dones compte la poqueta cosa que és una vida humana. El 2050 és ara mateix i no és res. En canvi, hem de salvar el planeta d'aquí 1000 anys, si pot ser, i la gent que visqui amb confort. Jo em sento incapaç, em sento incapaç d'apuntar una solució que no sigui aquesta de canviar l'imaginari amb urgència. No soc... Ho miro històricament, no? Perquè jo soc sobretot historiador de l'economia, però historiador i m'ho miro històricament i també personalment, no? Jo també tinc la meva tradició política i cultural, de la qual no renego a hores d'ara, no? Però també sóc conscient de que tenia els seus biaixos i que va ser derrotada. Però, d'altra banda, jo crec que, com que disposem de el que ha dit ell, no? De tot un conjunt de genealogies i de cultures que en algun moment van ser derrotades, i que ara els recuperem perquè tenen sentit, que en aquell altre moment no li donava. Jo crec que això és un exercici que hem de fer. És a dir, clar, per la majoria de la meva generació, no? Que van ser criats dins la tradició comunista, clar, no ens hauríem imaginat mai llegir Kropotkin. Però bueno, Kropotkin té un llibre sobre talleres, fàbriques i campos, que en el fons, quan els llegeixes, clar, no es tracta, els llegeixes d'avui, des de l'avui, hi pots estar veient aquest nou urbanisme, aquesta recuperació de la integració entre camp i ciutat, o una altra d'aquesta tradició, el mateix William Morris o John Ruskin o Patrick Geddes o un altre d'aquesta època molt important que va ser Lewis Mumford, i Espanya també, per exemple José Manuel Naredo, Joan Martínez Alier, Manolo Sacristán. És a dir, nosaltres també aquí tenim tota una tradició, potser no més recent, no tan espectacular com en altres llocs, però que sí que podem rellegir des d'avui. És a dir, també hem de ser conscients de que tot un món, que era el capitalisme industrial fordista, a Europa està desapareguent. Això no vol dir que hagi desaparegut, està anant a la Xina, però
a Europa s'està desapareguent i apareixen tots uns canvis en el mercat laboral i en l'economia que generen uns tipus de protestes que ara ens semblen nous, però que alguns autors han tirat cap endarrere, no? I s'han anat, i ha començat a tornar a sortir una cosa que jo, clar, mai m'ho hagués pensat, no? Tornar a parlar dels ludites, no? Aquest temor al canvi tècnic que pot generar desocupació, no? O aquesta, diguem-ne, aquesta classe treballadora que no és la classe treballadora industrial que coneixíem fins als anys 70, no? Jo sempre me'n recordaré com vaig venir a Girona i vaig escoltar una vegada, recordo un congrés d'història econòmica en Quim Nadal, que va dir com és possible que una ciutat com Girona, frares, capellans i monges, guanyés un alcalde socialista, no? I bueno, vaig donar una explicació, clar, però és que ningú se'n recorda, però és que a Girona, en 1980, hi havia un 33% d'actius industrials. Girona, Salt i Sarrià. Jo no sóc d'aquí, però me vaig anar a mirar les estadístiques, perquè clar, me preocupava, com és possible, no? Si tots són monges... És que clar, els gironins de veritat, aquests que viuen per aquí, aquests segurament són... Però això no era Girona. Girona era molt més gran, no? Clar, en part, aquesta Girona que va fer aquests governs durant una època, en part això ha desaparegut. Després hi ha tradicions, no?, que es mantenen, però quan aquestes tradicions es trenquen, no?, hi ha aquests processos com els que vivim ara, tu has dit, no?, de canvis no només econòmics, socials, sinó també culturals. La tradició es transmet per mitjans, de vegades orals, durant molt de temps, i encara avui, però també per altres mitjans. Abans eren els diaris, abans eren els cercles de lectura, les associacions, les cooperatives, i clar, avui tenim la influència enorme de la televisió. Però bueno, la televisió és un ens públic. A mi me preguntes, per què ningú fa res? Perquè quan teníem... Jo sempre dic que jo vaig viure la millor televisió del món, que va ser la televisió de la transició, entre els anys 76 i l'any 80. És a dir, vam fer teatre, encara me'n recordo aquells programes d'en Claudín, d'en Fernando Claudín, el divendres a la tarda, en aquesta hora, allà plantats esperant el debat. Jo tenia 15 anys llavors, no? Per tant, és a dir, la clave, no? Tot això, estudio abierto, vull dir, bueno, hi havia TV2 que feia teatre en català, els joglars, vull dir, si tot això va ser possible, la meva pregunta és, per què hem de veure tot es mou, quan no es mou res? Clar. És a dir, clar, jo interpel·lo aquí, no només als polítics, als nostres representants polítics, perquè al final algú els vota, que tampoc cadascú ha de... sinó també la ciutadania pot demanar aquestes coses, perquè al final TV3, TV1, TV2 els apagam entre tots, perquè no hi ha programes sobre aquestes realitats, canvi climàtic, i en canvi hi ha altres coses que generen aquesta cultura d'allò que es deia aquella pel·lícula de Woody Allen, no? Coge el dinero y corre. Clar, vull dir, els mitjans hi són, i és veritat que això no serà fàcil, tornar enrere. Segurament els més joves que nosaltres, la seva informació no va pels diaris, va per xarxes, per altres vies, que també hi hem d'estar amatents, no? Perquè com hem vist allà es couen canvis importants. El 2015 ningú s'ho esperava. Per tant, jo crec que a la vegada que hi ha coses que es moren, com deia Marx, perdoneu, i mentre aquestes coses es moren i lo nou encara no ha nascut, que estem aquí al mig, però això, lo nou també hi és, i lo nou en part es fa de lo vell. És revisitant aquestes tradicions. Els joves llegeixen coses que jo havia llegit d'una manera completament distinta a les meves. I per tant, penso que jo no soc
pessimista en aquest sentit, no? Jo crec que s'estan movent moltes coses. Hi ha moltes plataformes per tot, de tot tipus. Segurament no hi ha coordinació, però bueno, aquesta coordinació tampoc existia als anys 20 ni abans de la Primera Guerra Mundial. Estava ple de Catalunya i Espanya estaven ple de societats cooperatives de qualsevol cosa, mútues, laborals, etc. I bueno, i al final va venir la República. És a dir, la República mai hagués estat sense allò. Ara la República no vindrà perquè no hi ha allò. O sigui, a diferència que algú es pensi que això vindrà perquè algú ha tingut una idea genial i ell creu que fins i tot pot ser el primer president, no. Si això, per sota aquestes coses no existeixen, l'altre tindrà dificultats, no? I el de baix és molt important perquè genera aquesta cultura, no? És a dir, aquestes plataformes que pot ser, jo puc discutir amb elles perquè potser no estic d'acord, però l'important és que hi són. I amb els instruments que tenen, els coneixements que tenen, estan assenyalant els problemes que hi ha, fins i tot assenyalant. Per tant, l'únic que jo crec que necessitem pot ser segurament les coses, primer confiança entre la gent, una nova confiança, i després aquest diàleg imprescindible no només entre horitzontal sinó també intergeneracional. Vull dir, nosaltres segurament no hem d'estar, potser diria jo, al davant, però podem estar al costat o al darrere, o alguns estiren al davant. Vull dir, jo amb això no sóc pessimista, diguem. Com a mínim vull traslladar, no? A mi aquestes coses com les de Cuba, que de vegades és un sistema que me posa nerviós, no? Com Nicaragua, no? Tots aquells que érem joves quan es varen viure aquestes coses. Ja, jo vaig néixer l'any que Castro entra a l'Havana, no? I com diu el Padura, que és un d'aquests, per això m'agrada molt, no? Perquè fa tota aquesta, les seves novel·les, aquesta trajectòria, aquestes situacions generen frustració, no? Frustració, mal gust, no? Un regust agre, perquè diguem-ne moltes esperances que tothom pensava que funcionarien bé s'han vist trencades, no? Però bueno, després d'aquests n'han vingut d'altres. I jo crec que nosaltres, i sobretot els joves, seran capaços de fer coses distintes. Vosaltres mateixos, no? Teniu el Pere Casaldàliga. Jo vaig fer, quan era, un cas personal, jo vaig fer, quan era jove, ja era membre del moviment pacifista, i jo vaig fer la meva, diguem-ne, bona part de la meva militància amb un grup de cristians. Jo no era cristià, no? Però és l'inici de l'objecció de consciència. En el meu cas, fins i tot que havia fet la mili, era tornar a la blanca, que es deia en aquell moment, no? Per tant, jo penso que són de tradicions molt distintes i l'únic que necessitem és trobar-nos i avançar. A mi m'agradaria, si no hi ha cap pregunta, en Biel abans ho has comentat, que quan parlem de creixement no es pot parlar per igual en tots els països, que hi ha països que han de créixer, no? Evidentment, però sí que m'agradaria preguntar-vos si creieu que aquest decreixement, si n'hi hauria prou amb reduir determinades activitats econòmiques, i aquesta reducció, doncs, si s'ha de produir això en tots els sectors per igual, no? És a dir, posem que ho volem fer bé, què fem? Quins sectors abordem? Uns sí, altres no, tots? Jo crec que s'han de fer moltes coses alhora. És impossible fer-ne una. És a dir, per exemple, quan estàvem parlant del consum, és evident que hi ha d'haver un sistema d'impostos que desincentivi determinats consums. I això ha de ser paral·lel a uns altres incentius per facilitar altres consums i fer altres canvis, no? I clar, hi ha coses que no sé, serà difícil, perquè quan parles d'impostos tothom se posa molt nerviós, no? Però seran necessaris si volem regular els comportaments, no? I també, clar, jo aquí de vegades em costa dir això, també haurem de prendre mesures
fiscals o arancelàries per tal d'aconseguir un comerç just. Pas... El que passa és que quan tu dius que puges impostos i poses arancels, llavors automàticament et diuen que puja l'atur i que això provoca malestar social, no? Diguem-ho així. Espanya i Catalunya, clar, mai havien estat, no s'haguessin industrialitzat. Hi ha un economista coreà que es diu Chang, Universitat de Warwick, Anglaterra, que va escriure un llibre que es diu Quitar l'escalera. Aquell llibre explica com se van industrialitzar els països del món, començant per Gran Bretanya. Gran Bretanya va ser el país més proteccionista del món fins que estava industrialitzat. I d'aquí ve el símil de quitar l'escalera. Perquè clar, quan ell ja estava industrialitzat i va defensar Cobden, que ve a Catalunya aquí als 1840, a explicar els beneficis del lliurecanvisme, és perquè ell tenia la punta tecnològica. Per tant, no tenia competidors, era l'únic país industrialitzat. I per tant, ell defensa el lliurecanvisme perquè li convenia, perquè ell podia vendre barat, perquè ja tenia tota la indústria mecanitzada, i el que volia comprar eren aliments barats. I per tant, clar, altres països varen dir que no, començant per Estats Units, seguint per Alemanya i bona part dels països europeus. Per què? Perquè la idea era, si tu produeixes productes industrials molt barats i jo he de començar, vull industrialitzar-me i també vull produir productes industrials, quan jo començo a produir, els meus costos de producció són molt alts, perquè per produir un bé em costa molt. Clar, si jo poso un preus alts al meu mercat i no protegeixo el meu mercat, el teu producte me faran fora i mai m'industrialitzaré. Què li ha passat a la major part dels països, bona part dels països llatinoamericans, no? Han viscut moments importants en la seva vida i d'industrialització. Després segurament hi ha hagut problemes en les polítiques que s'han aplicat, sobretot en les polítiques fiscals i d'igualtat, no? Però que varen permetre la seva industrialització. Argentina. Argentina era un país ric. Sí, sí. Em permets? Sí. Sí. Jo el que has comentat sobre els amortiguadors necessaris, el que has comentat entre nord i sud, ara potser ja no és el nord i el sud tan clars com eren fa uns anys enrere, perquè dintre del nord les desigualtats estan creant suds, per dir-ho així, espectacularment horribles, no? També això. Però llavors, en el sentit, per tant, els amortiguadors per aquesta transició hi hauran de ser, perquè si no, molta gent quedarà encara com el més empobrit i fora de tot, no hi ha consum, sinó drets més elementals i bàsics, no? I per altra banda, com que tot que ha estat explicant en Joan, amb la consciència que podem prendre nosaltres mateixos, no? Respecte a aquesta qüestió, a part que siguin fenòmens econòmics a vegades molt dirigits, jo recordo, per exemple, quan es va implantar el sistema de viatges amb Ryanair, no? Que es va popularitzar molt, recordo que a Girona hi havia gent que presumia d'agafar l'avió a Vilobí, anar a dinar a Roma i tornar aquí, com una cosa superguai, supercool, no sé com caramba s'ho hauria dit, però mai ningú se preocupava també, a part de la qüestió mediambiental que això representa, quines són les condicions econòmiques dels treballadors i treballadores d'aquesta companyia, en quina situació d'esclavitud estaven vivint, no? Estaven patint ells, que ens permetia a alguns, no? Per 7 o 8 euros o 9 euros, no sé què, agafar la frivolitat aquesta, agafar l'avió i anar a dinar, no? Llavors, aquesta part de consciència, i això és molt, jo crec, no? Perquè és molt, tant en el sentit ecològic com en el sentit de com ens veiem nosaltres mateixos com a humanitat, no? En el sentit de l'efecte que tu deies, de l'estima cap a les persones. No sé quina competència, si te permets anar a això, t'importa fer gens, doncs va, la situació d'esclavitud, les qüestions laborals, que ara també estan darrere el consum
excessiu que la gent fa de qualsevol altre producte, siguin samarretes o el que sigui. Llavors jo sí que des de dalt s'han de prendre mesures bastant urgents per estar parlant de l'any 50, que d'alguna manera canvien tot aquest sistema, però les persones que també tenen molt a fer personalment, una rere l'altra, canviant formes de viure, ajudarien molt, no? No, si em permeteu una mica també el que s'ha dit, esclar, devem estar ara al mig d'una situació que no som capaços de veure la perspectiva històrica. Estem al mig d'un gran canvi i això n'hem d'estar contents, perquè estem participant, pot ser més que pas altres generacions que els hi ha tocat una època més amorfa. Estem en un canvi espectacular i jo crec que el futur serà millor, amb conseqüències, evidentment. Però, tornant amb el que es deia, quina prioritat, crec que ara estan confluint molts moviments diferents i el que crec personalment que a vegades som massa excloents. Una cosa que no és el nostre ja la critiquem a vegades excessivament. Hem de ser crítics però hem de replegar totes les novetats. Per exemple, hi ha coses que jo les veig ara maques si ens hi posem. Hi ha tot un grup que està treballant amb l'economia del bé comú. És una cosa que... És que hi ha empresaris pel mig, sabeu? I, ostres, ara no cal explicar aquí, però és una via que s'uneix a tantes vies. Una altra cosa que no sé si heu llegit, que el president de la Danone, de la multinacional, l'han expulsat perquè estava portant aquesta multinacional per uns camins que els accionistes, alguns minoritaris, no volien. O sigui, era fer una empresa amb sentit, amb ànima. Es pot criticar tot el que vulgueu, però l'han acomiadat, però ell diu que alguna cosa està naixent, és diferent, portar una empresa diferent. Per altra part, posem una cosa que ens toca de ple i que us demano que ens hi posem. Potser diré un disbarat econòmic i em rectifiqueu. Però el que deies dels cotxes, jo estic totalment en desacord amb els cotxes i els cotxes elèctrics rebaixaran la tensió, però no són la solució, perquè per fer un cotxe qualsevol, sigui elèctric o no, es necessita l'energia que es gasta un cotxe als seus 60.000 quilòmetres. Per tant, és el transport públic el que val. Jo fa molts anys que vaig dir, se me'n varen enriure, però de fer una xarxa, com a mínim a les comarques gironines, tot Catalunya ja potser és molt diferent, però a les comarques de trens tramvies. Ara se n'està parlant seriosament i hi hem de posar la cullerada. Una xarxa ben feta, no mal pensada, perquè la faran mal feta com sempre. Ens hi hem de posar per fer un plantejament global a fer efecte que el cotxe només serveixi. Dic per allà un Visió, Torroella de Montgrí, el que està a Gualta o allà, que pugui venir, si no en bicicleta o a peu, que vingui, agafi el cotxe fins a arribar allà. Però llavors una xarxa que connecti amb els trens. Bé, són moltes petites coses que hi estarem d'acord o no, però que ens omplen, si no d'esperança, de confiança amb aquest canvi. Perdoneu, però és la meva resposta de també tenir aquesta confiança. Bueno, jo crec que ens diuen que ja hem d'acabar, ja estaria molta estona xerrant, perquè veig que hi ha ganes de seguir el fil amb el que apuntava la Carme, d'aquestes contradiccions, i n'hi ha moltes, perquè parlàvem també del cotxe elèctric. L'altre dia per TV3 vam poder veure un reportatge sobre el cobalt, no? Com es fa, en quines condicions. I llavors jo el que vaig pensar automàticament és, jo no vull un cotxe elèctric, no? Perquè si ha de... No, és veritat, no? Per tant, crec que donaria per un debat aquestes contradiccions, però crec que ens hem de quedar amb el missatge aquest de que cal conscienciació, cal acció, des d'aquí baix, des de dalt, des de molts punts, i amb aquest missatge optimista, en el que crec que han coincidit els dos ponents, de que ànims, de que podem, de que hem de confiar en la força del ser humà,
i que tots junts podem fer pinya i crec que hem d'acabar amb aquest missatge optimista. Moltíssimes gràcies doncs, a tots els que ens heu acompanyat, els que ens heu seguit i seguiu des de casa o des d'on sigui, i moltes gràcies doncs, al Col·legi d'Advocats, no, Pau, i que seguim també. Gràcies als dos ponents, Joan i Biel. Un aplaudiment. Doncs sí que... Tots hem après molt, sí, i és que és un debat que jo crec que donaria per molt, sí. Hi ha una proposta de xarxa de crèdit. Espera't un moment. Això de la bibliografia. Sí. Bueno, que està clar... També, aquest és l'últim llibre d'en Vigil, que ha sigut el pare de la gent llatinoamericana, que ell coordina. Bé, gràcies. Jo tinc els nets a Menorca. Sí? Sí, ja he vist el teu accent, que era mallorquí. Mallorquí. Bueno, què tal? Només volia una cosa, que ara fos monitoria internacional i que hem de pujar els impostos als antics. Comencem a anar bé. Sí, el que passa és que veig que això va molt bé. Cada vegada ho diuen, però al final no hi ha manera de que es concreti amb alguna cosa. No sé, el que després del CAC del 29... Però mira que va passar el CAC del 2008 i no ara. Mira, el pla fiscal canviat a Espanya a Europa és completament decebedor. Bueno, vaig a casa, que si no... Bueno, Has portat aquí una biblioteca aquí, Ah, sí, després que Ara clar, es pot apuntar com una telèfon i jo no tinc telèfon, però sí, tinc telèfon, però tinc mòbil, que és Ja m'agrada molt, Vinga, avant, adéu. No, però ja t'ho provaré. Aquí no ja t'ho provaré. Sí, perquè ara he de demanar per un perquè quan fem la presentació, ja t'ho portaré davant. Quan fem la presentació i tal, adéu, ja temps. Llavors ja els hi passareu a 22 i tot ja està. Posem el nostre nom, Si se'n vull, si jo no vaig, si se'n vull. participar. L'altre i l'altre com, però bueno, som molt de gent. Bueno, no m'ha volgut. Veiem. Sí. Ja m'ha quedat un dia? Ja m'ha quedat un dia? Sí, ara mateix vam almorzar. Sí. Ja ho dic. Ens veiem demà, treballa. Molt bé, agafa. Molt bé, Jordi, sí, t'agrada. Ah, sí, ja està. Escolta, no pots no
Aviat demà, Carme, què xerrarem? No, que no te la aclaré, como una contracultura frente al capital. No del ferro. No del ferro. Ah, no es troba. Cal dins del sobre, llavors si pegat ja està. Escolta, no s'ha d'entrar per... No, ja. Ja ho veuré. Esperem, adéu, Albert. Quasi deia si ficava un tema de part teòric, a compra, Next Generation, que deia, presses, penseu que és No. Voy a conseguir con eso, no ho sé perquè jo per mi aquest és el final de l'any perquè hi haurà eleccions i llavors no ho podem mirar. És d'ajudar, nano, què? Aquest és d'aquest, deia sí, feies la falta, si no tinguéssim sou. No, és a dir, no cobrareu fins que no hi hagi govern. Ja hauria sigut el pandèmia. Perquè quan tu no fas una feina, Internet aquí, no sé. però clar, com que la política està com està muntada, doncs així arriben a això.